Hola, famílies. Us volem explicar com presentar la preinscripció telemàticament. Heu d'anar al nostre web i aquí a informació de la preinscripció us hem posat l'enllaç. Heu de clicar la segona fletxeta, Educació infantil, segon cicle, primària i secundària. És important que abans d'anar a la sol·licitud de preinscripció llegiu la documentació i criteris de prioritat, perquè tindreu molt clar la documentació que heu d'adjuntar. Cliquem sol·licitud de preinscripció. Cliquem per internet i després a sol·licitud amb suport informàtic cliquem a Avesi. Ara ja estem dins de la sol·licitud de preinscripció. La sol·licitud de preinscripció, la primera part, són les dades identificatives de l'alumne. Els alumnes menors que no tinguin DNI, que no tinguin tramitat, no caldrà que ho poseu. L'identificador del RALC, als alumnes de P3 no cal, només caldrà als alumnes de cursos intermitjos i l'heu de demanar a l'escola de procedència. Les dades postals, les dades del contacte a efectes de la preinscripció. És important que estigueu atents a l'adreça que poseu perquè el departament informa de tot el procés de la vostra preinscripció. I sobretot un número de telèfon. Dades del pare i la mare. I si voleu afegir-hi alguna observació. Després anireu a dades acadèmiques. A dades acadèmiques us demanarà l'escola de procedència. En el cas de P3, si ha anat a la llar d'infants, poseu la llar. I després us demanarà la plaça sol·licitada. Especifiqueu el curs i ordeneu les escoles per ordre de prioritat. Escola Pia de Calella té el codi 080-15-120. I després anireu a criteris de barem. A criteris de barem és on es demanarà tot el tema de puntuació, si sou família numerosa, si teniu germans al centre, tot el que marqueu s'haurà d'acreditar amb la documentació específica i després haureu de confirmar la preinscripció. Us sortirà un resguard i aquest resguard li heu d'enviar al meu company, al secretari acadèmic, amb tota la documentació. El correu electrònic és pere.clos@calella.epiaedu.cat. Si teniu qualsevol dubte, no dubteu a escriure'm vanessa.avellan@calella.epiaedu.cat. Fins molt aviat!